Ara vivim en una societat que hi ha un component masclista i la política és un reflexe també de la societat, per tant, a la política també hi ha masclisme, sí. No és normal que de 7 o 8 llistes que portaven opcions, diguem-ne, d'entrar al Parlament, només una fos una dona. També li dic una cosa, a la militància de base dels partits polítics hi ha molts més homes que dones. És masclista la societat catalana i la política, que forma part, evidentment, de qualsevol societat, doncs, evidentment, també és masclista. Un cop, no, els resultats electorals i tota l'aritmètica doncs electoral genera els resultats, veiem que hi ha un percentatge baixíssim de dones. En clau patriarcal, diguem-ho així, doncs, que se'm digui puta traïdora o amargada, malfollada, és desagradable. Però jo crec que la imatge de que les dones que estem allà estem perquè s'ha de complir una quota o perquè al darrere hi ha un home que és el que ens diu el que hem de dir o el que hem de pensar, jo crec que això fa molt de mal a la imatge en general de les dones que hem aconseguit arribar a un punt de responsabilitat. Les empreses amb una direcció mixta, una direcció igualitària, tenen uns valors afegits que fan que la manera de dirigir l'empresa sigui millor, més competitiva, més eficient. Per tant, jo crec que el bo és això, l'aportació que podem fer les dones i els homes treballant en condicions d'igualtat. Jo crec que hi ha lideratges naturals, carismàtics, que es poden donar tant en homes i en dones. Després hi ha lideratges de dones que no tenen res de feminista, i després, i afortunadament cada vegada n'hi ha més, i esperem que n'hi segueixi ben més, doncs que hi hagi lideratges feministes, no? La taxa d'ocupació d'homes i dones, de joves sense càrregues familiars, és molt, molt, molt semblant, però quan apareix la maternitat o l'assumpció d'una càrrega, com per exemple la cura de persones grans, la taxa d'ocupació de les dones cau estrepitosament. El feminisme així radical el que planteja és que no ens volem veure sotmeses a aquesta lògica reproductora. Ens plantegem altres formes de maternitat que seria, jo crec, doncs, molt saludable. No? És molt complicat, i li dic com a dona, que a més a més tinc 34 anys, és complicat plantejar-te tenir fills quan tens un lloc de responsabilitat. O sigui, s'ha de fer, i jo ho espero fer, però és evident que no és el mateix ser mare quan estàs en un lloc de responsabilitat que ser pare quan el nen ho tindrà la teva dona, no? Per tant, això, jo crec que la maternitat és el focus de molta desigualtat. Optes per fer unes determinades coses i altres, doncs, evidentment, doncs, no t'hi queben, no? Vivim una vida, que sapiguem, de moment, suposo que faríem tots moltes coses en aquesta vida, i és una tria permanent. Doncs tu prens la decisió de no ser mare perquè doncs has optat per fer altres coses. Sí que crec que, independentment de les opcions individuals de cadascú, el que sí que jo crec que valdria la pena és que generéssim un debat sobre els models de maternitat, de paternitat, de família que tenim. Les quotes també tenen efectes negatius. Hem de reconèixer que limiten la democràcia interna. Jo sempre faig servir aquest símil de la pista d'atletisme. La quota és garantir que al pòdium hi som les dones. El que nosaltres proposem és remoure els obstacles que, de més, tenim les dones en aquesta pista d'atletisme que els homes no els tenen. No? Si no tinguéssim aquestes quotes, no corregiríem, doncs, totes aquestes disfuncions, no? Anomalies que genera doncs, la societat patriarcal. És a dir, som el 50% de la població o més, i en canvi, doncs, de forma natural, no estem en el 50% o més de llocs de representació o de presa de decisions. Que em molesta especialment que es digui és que amb aquest sistema es promou que hi hagi dones en determinats llocs només pel fet de ser dones. Com si amb els homes això no passés. Hem de demostrar més que ningú que estem allà perquè som vàlides i que estem allà perquè ningú ens ha posat allà, sinó que som nosaltres mateixes les que hem decidit estar-hi. Hem de demostrar, a més, que no som tan dolentes, no? Hem arribat a un punt d'igualtat formal, però no hem arribat al punt d'igualtat efectiva, real, entre homes i dones. I això és el que hem de treballar. Hem de remoure obstacles, doncs, que tenen a veure amb demostrar molt més que som vàlides, perquè com que es pressuposa que hi som per una política de quotes, perquè hi ha obligat que hi hagi dones, doncs hem de demostrar que a banda de dones som també altres coses. Amb un cert equilibri, perquè tampoc és just que ens passem tota la vida justificant-nos i demostrant que estem on estem perquè valem. La precarització laboral té cara de dona, no? I això ho podem veure a les dades. Per tant, sí que crec que aquests anys de crisi
han afectat molt més a les dones perquè aquesta igualtat no estava prou consolidada, no? I per tant, aquesta igualtat de drets que parlo, és evident que s'ha incrementat la desigualtat real en aquests anys de crisi. Perquè el sistema capitalista s'aguanti necessita el sistema patriarcal per fer-ho, no? I per això diem aquí el que estem patint és un capitalisme patriarcal i nosaltres militem en l'anticapitalisme feminista, per dir-ho així, no? Sí que he vist exemples cap a la meva persona i cap a d'altres dones, perquè això sembla que estic parlant en meu nom, però la veritat és que és una cosa que afecta a totes les dones que estem en política. Hem d'estar aguantant que, per exemple, del ple d'investidura, sobre alguns portaveus es comenti el seu discurs i sobre la senyora Arrimadas i jo es comenti com anaven vestides. Aquell teu de foto famós, no? Senyora Arrimadas lluïa una brusa groga i l'Anna Gabriel portava una samarreta zapatista. En canvi, el Lluís Rebell va fer un discurs contundent, el senyor Puigdemont es va expressar en no sé quins termes, i el senyor Iceta. Clar, això que passi ara, no?, aquestes alçades amb una premsa, diguéssim, amb recursos i amb plantilles de professionals, és molt alarmant, no per quedar-nos en el peu de foto, però jo crec que són exemples encara d'en quina situació ens trobem.